A Catalunya Caixa t'ho posem més fàcil que mai amb la banca digital CX. Pots fer les teves consultes i operacions bancàries de manera còmoda, fàcil i ràpida. Fes transferències, operacions de valors, contacta amb el teu gestor i molt més, còmodament des d'internet, des del teu dispositiu mòbil, connectant-hi des d'on siguis o per telèfon. I sempre amb total garantia de seguretat. A més, podràs treure diners des de qualsevol caixer CX i BBVA. Així estalvies temps i guanyes qualitat de vida. Catalunya Caixa, Grup BBVA.